Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Estan veient, és el punt exacte on ahir mateix van començar els treballs de localització i excavació d'una de les fosses que se sap que estan així, en la zona del cementeri municipal de Gandia. Molt bona vesprada, estem en el test de magazín a Teresa Font i tornem a parlar d'aquest important assumpte, perquè podríem dir que ahir es va donar el tret d'eixida a un moment històric i molt esperat. Són 80 anys d'espera per part dels familiars de les víctimes del franquisme, afusellades, una mort injusta. Estan així, els cadàvers, comencen els treballs i nosaltres volem conèixer al detall com s'ha arribat fins a aquest moment i a partir d'ara què és el que passarà. Per això, Miguel Mezquida és l'arqueòleg director de l'equip d'excavació. Miguel, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ahir van començar aquests treballs i hi ha molta feina per fer. Però comenta'ns, com s'has començat a treballar i en què van a consistir tot el procés del treball de l'equip? Sí, en línies generals la primera part del treball és llevar el paviment, intentar delimitar la zona on estaria la fossa i a partir d'ahí intentar arribar als primers cossos. Pels testimonis orals i pel treball que es va fer l'any passat del georradar tenim evidències de que així podria estar una de les fosses dels afusellats republicans del cementeri de Gandia, tot i que suposadament n'hi haurien mínim 6 o 7 més. Aquesta és la primera campanya que ha finançat la Diputació de València i esperem com a mínim poder trobar una d'elles, tot i que com la fisonomia del cementeri ha canviat molt en aquests 80 anys, sí. Com bé dies, no sabem si les fosses han pogut ser remogudes, si no, tots aquests dubtes que els familiars han tingut aquests anys, doncs nosaltres ara també els tenim. Però bé, anem a intentar traure algunes conclusions interessants dels treballs i una de les millors seria la localització mínim d'una de les fosses de les víctimes. Jo no sé si en aquest cas podem parlar de terminis, una vegada ja has començat els treballs, quan es preveu que es puga arribar a la fossa i es començarà a veure les restes, els cadàvers? Nosaltres tenim en principi unes 3 setmanes de treball, uns 15 dies laborals, però si la fossa estigués així podríem estar parlant que en 2, 3, 4 dies podríem trobar les primeres evidències de que n'hi ha fossa, de que n'hi ha cossos en signes de violència. Tot això és el que després nosaltres hauríem de notificar en seu judicial, però bé, anem pas a pas, anem a poc a poc i res, il·lusionats en que se puga esclarir una part un poc tèrbola de la nostra història. Tu acabes de comentar que hi haurà un moment que s'haurà de passar al seu judicial, això vol dir que el procediment no serà tan ràpid, suposo, com voldrien les famílies, no? Clar, és un procés en principi lent, no? Tots els processos de localització i exhumació de fosses són lents. De fet, nosaltres coneixem les famílies des de fa més de 4 anys, fins a dia d'avui no s'havia pogut tindre la certesa i, diguem, la financiació per a fer els treballs. I ara el treball de camp és més o menys ràpid, però encara així la part d'exhumació, si arribarem a aquesta part, no? Els treballs d'extracció dels cossos sí que és més lent, no? La primera part d'excavació és més ràpida, però després, si trobaran les restes, sí que hi convenen d'avisar al seu judicial i ells han de fer l'acte de presència. És un poc el que marca el protocol d'exhumacions de fosses a nivell estatal. Tot va començar en aquests treballs del georradar, però clar, fins que no arribeu a obrir la fossa, no sabeu realment si hi ha més, si fita en altres fosses. Exacte, així pensem que pot haver una fossa, un poc pels testimonis de les famílies, una de les famílies, la família Albero, que són naturals d'Oliva, però la resta de fosses estarien en la part posterior del cementeri, una zona que damunt actualment n'hi ha nínxols, que se van construir a partir dels anys 60, i hem d'excavar un poc entre les interseccions on estarien les fosses i on estan actualment els nínxols. Però aquesta és la primera zona d'actuació i anem a veure si en 2, 3, 4 dies podem tindre, diguem, alguna evidència.
Miguel, tu no portes 4 dies en aquest tipus de treballs i ja tens una llarga experiència. Podies fer-nos un repàs perquè has estat en altres treballs. En Paterna també has tingut alguna cosa a veure, no? Sí, nosaltres, a veure, com a equip tècnic funcionem des del 2002, 2003, tot i que, 2008, perdó, 2008, 2009 van començar a treballar, diguem, de voluntaris en aquests temes d'excavació i exhumació de fosses, que quan ja n'hi havia més campanyes d'excavació en els diners de estatals, sí. Però sí que com a equip van començar a funcionar el 2012-2013, val? I així en el País Valencià, gràcies al canvi polític que va haver, a partir del 2017 s'han pogut exhumar fosses. Des del 2010 s'havien pogut exhumar molt poquetes fosses, diguem que en 6-7 anys s'havien exhumat 50 cossos, i a dia d'avui, després d'esta primera legislatura del Botànic, s'han exhumat més de 1.000 cossos. O sea, imagina del canvi que n'hi ha hagut en el que és el recolzament de les polítiques de memòria, que se diu. I clar, és un poc part de la nostra trajectòria. Nosaltres vam començar a excavar fora del País Valencià, perquè així en el País Valencià no n'hi havia recolzament a aquests treballs, en Aragó, en Andalusia, en altres zones, no? I des de que n'hi ha hagut recolzament, pues sí que és veritat que ens hem centrat molt en Paterna, en Castelló, i en fi, hem estat treballant també en les diferents conselleries que han dut el tema de memòria històrica, en els mapes de fosses, tant Alacant, València, Castelló, en fi. Duem temps, però bé, és la veritat que començar a treballar a Singandia, al costat del meu poble, que jo soc d'Oliva, és gratificant, i veure que les famílies en les que has estat recolzant, s'han estat recolzant en tu, veure que pues, se pot fer algo i intentar aclarir tot això, pues, és gratificant. Una última pregunta, Miguel. Clar, és el teu treball. Portes una llarga trajectòria, però estem parlant d'un assumpte molt delicat. Molta gent, molta família que està esperant aquest moment. Els sentiments, com es deixen a banda? Home, és difícil, no? N'hi ha companys que sempre diuen que n'hi ha que fer o has de ficar-te com una armadura, no?, per a que estos sentiments no t'afloren. Però és difícil, més quan et dic que estàs treballant al costat de casa, al costat dels teus, pues, se fa difícil perquè és un tema molt sensible, sí. És un treball molt vocacional i bé, en fi, al final nosaltres el que diem és que som una ferramenta més per a intentar ajudar a les famílies i a part de la implicació que pugues tindre, en fi. És un treball... És gratificant, també, gratificant. No? La paraula és que realment és un treball gratificant, sobretot quan aconseguis trobar les fosses i recuperar les restes. Ja més difícil són les identificacions, perquè l'ADN és una cosa que no depèn de tu, però bueno, per lo menos traure-los de les fosses on indignament han estat sepultats és una part fonamental del nostre treball. Bueno, és un plaer parlar amb tu així, perquè això significa el que tenim ganes de dir, que és que comencen els treballs d'exhumació de la fossa de les fosses que hi ha així en el cementeri municipal de Gandia. Moltes gràcies, Miguel. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres, seguim, ja dèiem, així estan les mostres de que han arrencat ja els treballs per exhumar les fosses que estan ubicades en el cementeri municipal de Gandia. Seguim nosaltres, perquè així han vingut familiars, ara parlarem amb ells, però també regidor de Memòria Democràtica, Nahuel González. Nahuel, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, un plaer. Ens col·loquem un poc més per així, perquè estic mirant que posa cognoms, anem a mantindre... important moment, ahir van començar els treballs, va fer-se justícia, no? Sí, jo crec que avui és un dia històric perquè després de 80 anys en aquest lloc, no?, on van ser afusellades persones, veïns i veïnes de Gandia, veïns i veïnes de la nostra comarca, 80 anys després estem per a fer justícia i estem per a donar-li un descans merescut, un descans que aplega tard, però un descans per a les famílies que esperen algo tan digne, un dret humà, perquè és un dret humà, el poder enterrar a un familiar dignament i poder saber on està. Per tant, jo crec que les institucions estan complint en un dret humà, no estem fent res més que això. Agrair a la Diputació de València el suport econòmic a l'Ajuntament de Gandia, en aquest cas, per a poder realitzar aquestes exhumacions o aquesta búsqueda. Agrair també als governs de l'Estat i al govern autonòmic per aquestes lleis de memòria històrica que amparen, no?, aquesta reparació, però sobretot agrair a les famílies la seva valentia, que no em canse de dir-ho, la seva valentia de poder eixir empoderades conjuntament a reclamar aquest dret
i fer que les institucions per fi estiguem al costat d'elles, que com he dit abans, apleguem tard, però per fi hem aplegat. Seguirem els treballs. Nahuel, moltes gràcies. A vosaltres. I seguim, perquè també ha acudit a la cita històrica, podríem dir, regidor delegat de cementeri, Miguel Ángel Picorre. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Dèiem, és una fita històrica i un moment molt esperat i cal parlar d'ell i fer el seguiment, no? Perquè això no fa més que començar. Sí, nosaltres parlem com a govern, que estem satisfets perquè jo crec que repara una injustícia, no? És una injustícia que n'hi hagi persones encara en el segle XXI que no sàpien on estan els seus éssers més volguts, no? I en aquest cas, jo crec que és que m'han precedit en la paraula, ho han dit, és un problema de temps. El temps s'acaba, les persones que poden donar testimoni tenen ja més de 90 anys, la Guerra Civil va acabar fa 80 anys, i si no es fa ara, no es farà ja mai. I més ara mateix que governa tant a l'Estat com a l'autonomia i com a l'Ajuntament de Gandia, governen governs de progrés i que, per suposat, donaran satisfacció a aquesta ànsia que tenen les famílies de saber on estan aquests familiars. Jo crec que aquest és un pas molt important i jo acabaria dient que s'obrin les fosses i es tanquen les ferides. És que demanem aquesta frase. Miguel Ángel Picorre, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres, perquè durant aquesta setmana ja vam parlar amb alguns membres representants de l'Associació de Víctimes del Franquisme de Gandia i avui, per suposat, aquesta entitat està representada en aquest moment tan esperat i tan important. Coneixeran a Núria Martí, que és la presidenta de l'associació. Núria, un plaer tornar a parlar. Bon dia. Igualment, bon dia. Estàs acompanyada per Asunción Asensio, que també és una de les familiars de víctimes del franquisme. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Núria, què es pots dir com a presidenta en aquests moments? Jo, pues és que estem superemocionats, molt contents, molt orgullosos. Els nostres avis van donar la vida per la llibertat i van defendre el seu país. I crec que és hora que se reconega i després pues, d'un camí tan dur, com he dit, pues, per fi podem recuperar els seus cossos i fer en ells el que vulguem i tancar la ferida que encara continua oberta. Que tinguin un adeu digne, és el que ha estat després de 80 anys. Clara, tu imagina't, el senyor Albero, que a veure si teniu alguna ocasió de conèixer des de menudet, si ell va vindre al cementeri el dia després que van a fusellar al son pare, va veure el muntó de cal i la fossa on estava. Des d'aquest dia l'home porta lluitant i en una pena tremenda de veure com li van furtar al seu pare. Núria, recordem, era el teu avi, sí. Com li deien? Manuel Martín Collado. Ell era, bueno, simplement el van agarrar per les idees polítiques que tenia, era de Daroca, després de la guerra se'n va anar a Daroca i algú que el va veure va donar part a la Guàrdia Civil, el van agarrar presoner i el van dur a Gandia. Això va ser ja en el 40, el 1940. Va estar uns mesos tancat, van fer un intent de fuga a l'Escola Pia i es van acusar de rebel·lió i van a fusillar. Va ser l'últim afusillament que van hi haure en Gandia. Van a fusillar a 20 homes. I això va ser. Bueno, per fi ha arribat este moment, Asunción, dèiem també, moment molt esperat, molt delicat, molt sensible, però havia d'arribar, no? I suposa que satisfacció, perquè el teu avi era la víctima? Era Pasqual Fons Palomares, era de Tavernes, i el vam fusilar, per lo que he vist en els documents, el dia 30 de juny del 39, acabat la guerra i en el paper d'amnistia en la mà. El tenia ma abuela. Entonces, ma abuela va veure com el fusilaven. Així, era un muro i ella va veure com tots aquests homes que anaven tots junts en un camió, ella va sentir com es disparaven i van entrar després i se'ls van veure així en terra, morts ja. Això, la teua àvia, jo no sé si això s'ha parlat en algun moment en casa, sí. Com es viu en aquesta imatge? Dient que en por, ma abuela no, ma abuela no vivia en por, ma abuela vivia... Tornem a la por. No, sí. Ma abuela no tenia por, ma abuela tenia odio, tenia molta ràbia. Sí. I ma mare, és que ho va viure tot, perquè ma mare anava sempre darrere d'ella, perquè sabia llegir i escriure, ma abuela no sabia, i entonces ma mare mos ho contava tot, perquè sense por, simplement en realisme, però sempre en casa i que tampoc no te sentiren.
perquè te qualificaven en seguida de roig, sí. I diuen que quan el riu suena agua lleva, que si el van matar era per algo que havia fet, simplement era un soldat. Era un soldat que estava en este bando, com li hauria pogut tocar en l'altre. Tenia idees polítiques, sí, crec que em van dir que era de la CNT. Entonces, pues simplement el van matar per idees polítiques. Jo crec que totes les persones tenim idees polítiques. Sí, però la diferència està en que estigues en el bando que guanya o en el que perd. Clar. I ell estava en el que va perdre. Núria, Asunción, el que dèiem, suposa que agraïments a moltes entitats, a molts col·lectius, sí. A moltes persones. Molts, mira, es comencen per les instituts, per l'Ajuntament de Gandia, val? Per Diputació i per la Generalitat. A tots, sense ells, haver sigut impossible, val? La seva implicació. I les persones que estan darrere d'aquestes institucions, per sí, supost. Clar. I després, pues, les famílies, a tots els familiars que estem ahí, i també a persones que des del principi ens han apoyat i ens han ajudat. Personalment, a Sabra Sanchís, en representació de l'Associació de Republicans, i també molt especial per a mi és Bernat Martí, l'historiador de l'arxiu de Gandia, perquè en aquests primers mesos vam estar investigant tots junts i va ser molt emocionant. Pues gràcies al treball de totes aquestes persones, a la vostra insistència, a l'Associació del Franquisme de Víctimes de Famílies del Víctimes del Franquisme de Gandia, ha arribat a aquest moment. Sí, així és que sí. Farem seguiment d'esta fita històrica que ens situa en el cementeri municipal de Gandia, així baix mateixa està la fossa que va exhumar-se per identificar els cadàvers i donar-los el que dèiem, un adeu de forma justa, no? com es mereixen. Moltes gràcies, enhorabona i molta força. Gràcies. Gràcies a tu. Gràcies, Asunción. Gràcies. Posem nosaltres el punt i final, ja sabem, a partir d'ara farem el seguiment d'aquests treballs importants que realitzen així al cementeri municipal de Gandia dins d'aquesta línia de posar justícia, no?, a aquests cadàvers que tinguin aquesta deu digne i dignitat per als familiars de totes aquestes víctimes que varen ser afusellades després de la Guerra Civil pel franquisme, per les seues, simplement per tindre una ideologia política diferent. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim programa. Biblioteca de Gandia m'ha convidat a participar en este calendari d'advent. El llibre que he triat per a vosaltres és Contes de Nadal. Dickens ha dit que és l'inventor del Nadal tal com el coneixem avui dia. Contes de Nadal està format per 5 novel·les curtes o 5 relats llargs, com vulgueu dir-li. El primer dels quals és Cançó de Nadal, A Christmas Carol, Canció de Navidad, perquè ha dit que se'l podeu trobar traduït en tots els idiomes. El segon, Les campanes, després va escriure el grill de la llar, després va escriure La batalla de la vida i El fetillat. Encara que Dickens, estos contes, sobretot la cançó de Nadal, el podem trobar adaptat en molts productes visuals, vos recomano llegir-lo. I llegir-lo en veu alta, que se'l llegiu els uns als altres, perquè fa rogle, és un llibre que fa rogle. Dickens és un gran caracteritzador de personatges, un gran creador d'ambients, té una prosa que dona gust llegir, una prosa molt fluida, i crec que vos agradarà. Que estigueu bons i bones, que passeu molt bones festes, i ens vegem. Querría recomendar este libro, El ponche de los deseos, del famoso autor Michael Ende. Trata acerca de dos malvados brujos, tiranía vampiro y sarcasmo Belcebú,
que decían hacer el ponche final color satánico anárquico geológico cavernoso para destruir el mundo. Y solo hay dos animales, un cuervo llamado Jacobo Sadías y un gato llamado Mauricio de Mauro, que pueden evitar, que pueden evitarlo. Me parece que el libro es bastante apropiado para estas fiestas porque transcurre en Nochevieja. Todo el resto de las aventuras ya tendrán que descubrirlas los lectores. Además, lo mejor de todo es que está en la biblioteca y está disponible para todo el mundo. Muchas gracias por escucharme. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.